Cada any a Catalunya s'inscriuen més de 200.000 joves per estudiar carreres en centres universitaris, públics i privats. Una part important escolliran estudis vinculats a l'àmbit científic i acabaran exercint d'investigadors en laboratoris com aquest. Són joves destinats a canviar les nostres vides. En alguns casos amb un futur incert si volen exercir com a científics a casa nostra, i en altres amb una carrera on podran tenir l'oportunitat de desenvolupar la seva passió per la ciència. Quins reptes tenen per davant els nostres futurs investigadors? Quina salut té la recerca científica i quines transformacions cal seguir executant perquè Catalunya sigui punta de llança en alguns àmbits de la ciència durant els propers anys? S'han complert més de 20 anys de la creació d'ICREA, el programa creat per la Generalitat per captar talent científic procedent de l'estranger i fomentar la competitivitat en l'àmbit de la recerca. Un dels models que van servir de mirall va ser el del Centre Nacional d'Investigació francès. Catalunya té més de 200 professionals i investigadors ICREA que treballen per una cinquantena d'institucions catalanes. La major part de les universitats públiques, els centres CSIC i els centres de recerca que formen part de la xarxa Cerca. Aquests investigadors formen part d'una extensa comunitat de científics i experts de totes les àrees del coneixement que estan repartits entre totes les universitats públiques, el centre Cerca, el centre CSIC i altres centres del Sistema Català de Coneixement. Tot una revolució que fa 20 anys va suposar un abans i un després en la recerca científica a Catalunya. Aquest model està esgotat o segueix sent vigent? Cal evolucionar-lo? I si és que sí, com fer-ho? Són preguntes que es fa a la nostra comunitat científica al mateix temps que també se les fan als nostres futurs exploradors. Si fos un pacient, diríem que venim de la UCI i ara ja estem a planta. El problema és que encara no hem sortit, encara no ens han donat l'alta. A nivell d'ecosistema de recerca a Catalunya estem força bé, però encara falta invertir en recursos perquè realment puguem despegar i ser un pol important a nivell mundial. Hem tingut el luxe de poder començar i fer un model que és una mica una barreja. De fet, el nostre model, que en part és un model d'èxit, té elements que estan copiats als Estats Units, altres d'Alemanya, alguns nòrdics, és a dir, hem pogut copiar una mica models de diferents llocs. Catalunya té unes possibilitats innegables d'assolir aquest estatus. A quin punt està amb el procés? Jo diria que té fet el 30% del que ha de fer. Què falta pels 2/3 que queden? Bé, fa falta recursos, fa falta atreure talents, fa falta temps, perquè aquestes coses allà on han sorgit no van sorgir en 10 anys. La recerca, el més important que té és que se li pugui donar continuïtat. Els dalts i baixos són desastrosos. El que vol és continuïtat, vol previsibilitat. Hauríem d'aspirar a ser entre els millors del món. És a dir, Catalunya no té recursos naturals i l'única força i l'únic valor que tenim gran és el talent. Si no aconseguim fer una indústria i una societat basada en el coneixement amb el talent, no anem bé. El talent es caracteritza per una cosa molt singular, que és l'agregació. Com més talent hi ha en un lloc, és com un imant. Com més talent hi ha, més capacitat té d'atraure nou talent. Tenim molt de talent i hem exportat. De fet, jo estic a la NASA gràcies al grup de recerca en el que estava, perquè el grup de recerca havia fet, als anys 80, havia col·laborat amb l'Agència Espacial Europea i amb la NASA amb aquests temes. Va ser quan van començar a desenvolupar eines per barrejar les matemàtiques amb l'exploració espacial i gràcies a ells ser referents per la resta del món jo he pogut anar a la NASA. Per tant, sí que hi ha talent important i som arreu del món, perquè sempre allà on vas sempre hi ha algú
algun català a un lloc o altre. Aquí és que tenim molta gent de recerca excepcional, internacional, que està reconeguda no sols per descobriment, sinó també a nivell de la gestió de la ciència internacional, que estan a casa nostra. I són gent que ha fet aquesta valoració. Puc fer un treball digne? Sí. La feina potser millor si estigués a una altra banda? Segurament sí, però la meva feina aquí és digna, encara és bona i a més puc contribuir al país. El problema està en que estem competint amb els altres hubs internacionals que pretenen atraure talent. Cambridge, Oxford, Londres, costa est americana, tota Califòrnia, els emergents asiàtics. I llavors aquest és el gran repte. Hem de ser tan atractius com ells per atraure aquest talent. A molts ens agradaria creure que Catalunya seria com una Califòrnia d'Europa. Jo crec que Barcelona té un plus que no té aquesta gent, i és que la gent prefereix per qualitat de vida viure aquí. Per tant, és oferir-los una qualitat de vida adequada, que es sentin ben acollits, però donar més mitjans perquè puguin fer la seva feina. Catalunya té molts valors afegits. L'atractiu que té per viure-hi, qualitat de vida, a tots nivells, no solament la temperatura i la bona cuina, sinó també la cultura, el caràcter, les comunicacions, la posició dintre del mapa geogràfic europeu. Dins de la xarxa científica tenim universitats de solera que no estan al lloc on haurien d'estar, amb allò aquells rànquings que es veuen. Home, donat el que és Barcelona i Catalunya dintre de l'esfera mundial, les nostres universitats haurien d'estar una mica més amunt, sent bones com són. Per tant, necessites tota la cadena. Necessites la cadena de formació, la cadena científica d'investigació i la cadena de transferència tecnològica i d'explotació de la tecnologia. I és aquí el que nosaltres hauríem de fomentar, jo crec, com a societat. Jo sóc optimista perquè sóc optimista i perquè penso que és impossible que un projecte que va estar tan ben pensat i tan ben dissenyat no se n'en surti. És a dir, és un projecte de país. No tinc cap dubte. Jo prioritzaria el sistema de recerca de Catalunya sempre. Jo practico tir olímpic, és un esport poc conegut i realment hi ha més gent de la que jo em pensava que hi havia quan vaig començar. Com he dit, és un esport poc conegut i molta gent quan els dic que practico aquest esport doncs diuen «Ostres, això és perillós». I no ho és, realment no ho és. O sigui, òbviament estem utilitzant rifles, no és un objecte que utilitzem en el nostre dia a dia, no? Però també és veritat que des del principi s'ensenya molt el que són les mesures de seguretat. Mantenir aquesta vida d'esportista i estudiant alhora és complicat sense organització. Mentre un s'organitzi i tingui clar què és el que ha de fer en cada moment, no ha de ser cap problema. Jo estudio 3 carreres ara mateix. Estic fent un doble grau d'enginyeria mecànica i enginyeria electrònica a la UPC i aquest curs també vaig començar a estudiar física a la UNED, a una universitat online. Vaig començar a estudiar enginyeria perquè des de petita havia dit que volia ser inventora, però realment quan vaig començar el primer curs vaig adonar que m'agradava moltíssim l'assignatura de física. I això, o sigui, realment m'agrada aplicar tot el que aprenc. Tot el que aprengui de física m'agradaria després ajuntar-ho amb el que aprengui enginyeria per poder fer recerca. Doncs ara faré una reflexió d'aquestes d'abans d'anar a dormir. En faig bastantes. Estava pensant
si realment m'agradaria treballar en una empresa privada o fent recerca pública. Quan dic empresa privada vull dir I+D. És que avui m'ho hem plantejat durant el dia i és cert que la resposta és bastant difícil de donar. Si no tens una plaça de professor, de catedràtic, és molt complicat viure de la recerca. O sigui, investigadors, gent que tenen doctorats, estan cobrant el sou mínim o estan cobrant molt poc. En canvi, en el que és empresa privada, doncs potser sí que és més fàcil cobrar un bon sou. Normalment en recerca, pel que tinc entès, es cobra bé, no? I es veu bé. Però sí que és veritat que et perds això, aquesta essència de descobrir allò nou perquè sí, no per vendre-ho, sinó perquè sí. Aleshores, clar, doncs, aquí és on entro en dilema, no? Si realment vull viure fent el que m'agrada o vull viure bé, en el sentit de sense preocupacions econòmiques. Quan em vaig canviar d'escola, a quart d'ESO, se'm va proposar participar en unes beques que es diuen Joves i Ciència. Van ser 3 anys on anàvem als estius a fer investigació, a fer recerca, i vaig conèixer gent meravellosa. I a part d'això, arrel d'aquestes amistats vaig conèixer més gent, gent amb la que actualment estudio, i tot ha canviat. A mi m'agrada la recerca, però concretament de la recerca el que a mi m'agradaria fer idealment és dissenyar les màquines que s'utilitzen en recerca. O sigui, totes aquestes màquines que encara no existeixen i que són necessàries per aconseguir algun descobriment. Doncs ara ja és hora d'anar a dormir, però abans d'anar-me'n a dormir us volia presentar una miqueta què és el que farem demà. I és que demà és un dia molt especial perquè són les finals globals, és a dir, mundials, del concurs Go Green. Jo aquest any m'he presentat amb una amiga que es diu Dorothy i el projecte que hem presentat es diu Lightwheels, que això d'aquí seria una demostració. Realment això és un prototip, no està acabat, però l'utilitzarem demà per explicar una miqueta com funciona. La idea és que quan tinguem això posat a l'ampolla, i l'ampolla està plena d'aigua, i aleshores l'aigua el que fa és, si tenim el llum blanc encès, doncs difracta aquesta llum i converteix l'ampolla en una bombeta. Mentre que quan tenim els rajos ultraviolets encesos, el que fem és purificar l'aigua que hi ha dins, eliminant algunes de les bactèries. És un producte pensat especialment per països pobres on hi ha poc accés a l'electricitat i poc accés a aigua potable. I bé, doncs demà és la presentació, així que desitgeu-nos sort. So, you will see here now a video. I hope you can see it. I have here our prototype. It's not a full prototype, but it's enough to show how it works. La idea és fer un doctorat i després del doctorat ningú sap. O sigui, estic totalment mentalitzada de que probablement m'hagi d'anar a un altre país. Realment jo crec que no tindré dificultat per adaptar-m'hi. Sí que els meus pares estan com, no, però també saben que aquesta és la realitat de la recerca i no hi podem fer res. Jo recomanaria a tothom que visquin intensament l'experiència internacional. Viatjar t'obre la ment, i això amb ciència jo crec que és imprescindible. Per tant, això és el primer que hem de fer. Que treballin dur. Si fan això, trobaran feina. Jo crec que és molt positiu perquè aprens molt, ja no només a nivell científic, però també a nivell personal. Aprens molt, el fet de marxar fora, viure en un altre lloc, t'ajuda molt a conèixer-te a tu mateixa. Jo sí que animaria de continuar els estudis científics i a Barcelona i Catalunya és un molt bon lloc per fer-ho i crec que val la pena quedar-se i fer fins i tot la carrera aquí i ja marxaràs més endavant si el que vols és marxar. Tenim universitats que estan plenament al nivell per produir aquests científics i aquesta massa crítica.
jo encara continuaria aquesta idea de que aquí et formes a la universitat, reps la formació doctoral i després, potser aquesta fase, ja sigui d'investigació postdoctoral, sí que jo recomano sempre que hi hagi aquesta experiència a l'estranger, un centre dels tops, dels millors. Sempre és bo veure altres llocs i altres ambients, i no només a nivell científic, a nivell personal també. Tornar, doncs evidentment. La idea és que després de formar-te tornis a casa i puguis aplicar la riquesa que has assolit a base de treballar en entorns diferents i la puguis aplicar al nostre territori. Jo estic molt contenta de la formació que he rebut aquí. Crec que hi ha molt bones universitats, molt bons científics i la formació que ens donen és molt bona. De fet, no tenim res a envejar. Quan marxes a l'estranger veus que estàs al nivell de la resta. El que potser ens falta és reconèixer-ho, estar una mica més orgullosos del potencial que tenim aquí al país. Com a part de la formació és essencial poder anar en aquells llocs on s'estigui fent la recerca més puntera i això vol dir que el teu mercat sigui arreu del món. Per tant, la mobilitat per se és una cosa que jo d'entrada veig com una cosa molt positiva. Tenim la sort de tenir molts bons investigadors joves repartits arreu del món amb grans opcions de poder desenvolupar la seva carrera científica i és molt bo que aquesta gent pugui tornar i pugui ser professors de les nostres universitats o investigadors als nostres centres. No tothom ha de voler tornar, també s'ha de potenciar el fet que la gent estigui fora i potser també hem de potenciar les connexions. Potser no cal que tots els científics que estan a fora tornin a Catalunya, però que sí que segueixi havent-hi un vincle amb Catalunya, de manera que puguem, els centres de recerca que hi ha allà tinguin vincles amb centres de recerca a fora. No cal que estiguem tots els investigadors tops a Catalunya, podem estar fora, perquè pel que sigui a la gent li pot agradar estar fora. Jo crec que la internacionalització en qualsevol sistema de recerca és essencial. No només et pots quedar amb la gent que tens formada en el país, sinó que també has de ser capaç de treure talent de l'exterior. No hi ha drama en el sentit que aquest se'n va anar. Hi ha drama quan el balanç és fortament amb haver exportat talent i no haver-ne recuperat del que vas exportar o atret d'altres països, incloent dels millors països. Ens calen instruments, en tenim alguns. Tenim l'ECREA, que és un bon instrument, hi ha altres programes com el Serra Hunter, que funcionen molt bé, però segurament encara cal que més joves puguin tornar quan volen. Hem de tenir una visió oberta en què el sistema català sigui part del sistema global. És a dir, que la gent d'aquí se'n vagi a treballar fora, però per cada un que se'n vagi fora en vinguin dos cap aquí. No patiu pels que se'n van, patiu pels que no poden tornar o patiu pels que no volen venir. Jo crec que la gran avantatge del món actual és que la transversalitat de la ciència serà un nou paradigma. L'aproximació que pot fer qualsevol jove de diferents maneres d'arribar a projectes vitals científics és més obert que mai. Bones, em dic Eric Matamoros i estem al Col·legi Major Penyafort Montserrat, que és on passo la majoria del meu temps. Avui us explicaré una mica quina és la meva rutina, quins són els meus costums i què és el que m'agrada fer en un dia a dia amb mi. Així que anem. La vida a una residència és molt enriquidora. Vaig veure la residència com una oportunitat per conèixer gent que està fent altres coses, que no està únicament estudiant bioquímica, sinó que estudien des de matemàtiques, física, informàtica, enginyeria, i també era una mica la via de desconnectar i de fer una vida més estudiantil. Jo vinc d'Amposta, està a Terres de l'Ebre, i el salt a la capital es nota. Sí que hi ha moments al principi en els quals trobes a faltar la família, trobes a faltar amics, trobes a faltar relacions, però al final
t'acabes adaptant, no? I crec que també va ser una manera de focalitzar-me molt en el que estava fent. Però los que no lo sepáis, una quinasa és una proteïna que controla... O sigui, jo volia conèixer la ciència a nivell més molecular, conèixer els fonaments de per què passa la vida, no? És la pregunta fonamental. Llavors, la carrera en si ha estat molt emocionant. O sigui, sí que hi ha, com a qualsevol carrera, assignatures que tu emprens amb més ganes, d'altres que et motiven més o menys, però la carrera m'ha agradat molt. I al final també ha cobert una necessitat bàsica que jo tenia. O sigui, ma tieta ha tingut càncer, indirectament la ciència és la via que jo he buscat per a poder ajudar i aportar el meu granet d'arena també a aquesta enfermitat que és el càncer. Vale, doncs pràcticament el TFG, o sigui, el meu TFG consisteix en intentar resoldre un dels enigmes més grans que tenim a la biologia computacional, que consisteix en predir una estructura terciària, és a dir, el plegament, a partir d'un set de lletres. El nostre ADN, l'ADN se transforma en una altra molècula que és intermitja, que es diu RNA. I aquest RNA al final se transforma en proteïnes, que són les que tenen una funció. Llavors, a nivell pràctic, nosaltres el que fem és intentar predir, a partir d'un seguit de lletres, quina serà l'estructura tridimensional d'esta biomolècula. Aquest és un dels exemples que podem veure. Bàsicament consisteix en una molècula d'RNA que nosaltres estem intentant plegar. Això és una biomolècula i aquesta estem intentant fer que es vagi plegant a poc a poc. I aquest consisteix en el meu TFG, en intentar esbrinar aquesta estructura terciària a partir de totes les dades que hi ha disponibles per a RNA i intentar predir com es veurà. La idea al final que vaig tenir en aquell moment era fer una aplicació que tu puguis mostrar-ho a un usuari i que l'usuari pugui tindre un diagnòstic de si és una condició bona o dolenta, que això es classifica en benigna o maligna. Vaig guanyar el primer premi, llavors això em va portar a la Xina, i quan ells em van proposar de fer una companyia, vaig començar a pensar que podia arribar a rentabilitzar una idea, fer un projecte empresarial i qui diu que no continuar vivint del que és la meva passió, que és el càncer. Ara és la 1 i el que farem és anar a donar un tomb perquè així ens connectem de la feina i podem una mica respirar. Jo sempre tinc una filosofia de treball que és que tot i que estiguis descansant, en aquest cas donant un tomb, sempre tens com al cervell l'última tasca que estaves treballant, així també serem productius i m'ajudarà a pensar. Llavors, ara anem a donar un tomb. Des de ben petit, una cosa que vaig aprendre, a banda de la motivació per estudiar, és el que en Xina, jo vaig estar durant un període de temps a Xina i vaig aprendre que ells utilitzen molt la terminologia guanxi per referir-se a fer rets, a connectar amb gent, a fer amistats, perquè no saps mai quan pots tirar una amistat o quan tens una necessitat i alguna persona et pot arribar a ajudar i tu també pots ajudar una persona. Anem a veure els companys de la Resqui i a fer una mica de xerradeta i anem a dormir després. Ho tenim tot? Sí? Venga, anem. Pues, ¿qué tal, María? ¿Cómo ha ido el día? Pues muy bien. Fuimos a un cole a hacer la closing de este proyecto y ha sido muy bien. Sí, querían hacer reopen para septiembre. Que guai. ¿Qué proyecto? ¿Sobre qué és? El meu ítem en un final seria poder contribuir a la causa, principalment en càncer, però també en altres tipus d'enfermetats i de patologies que hi hagi, però seria poder contribuir activament a la societat i poder dir que en un futur, o sigui, el somni idíl·licament seria en un futur poder dir que jo he sigut un dels principals referents que ha pogut fer possible la cura del càncer. Vull viatjar, vull conèixer món, noves amistats i qui sap. Vull viure una vida de la qual al final del camí poder dir que he estat orgullós. El moment en què un científic deixa la seva recerca, el seu descobriment o la seva ciència en un moment de publicació científica i torna a investigar un altre cop nous conceptes i noves idees, llavors aquest petit gap es diu vall de la mort i és on moltes tecnologies o la ciència acaba morint, si no s'impulsa més enllà. I un bon programa per cobrir aquest gap faria que arribessin tecnologies a un punt de maduració on hi hauria una explosió d'inversió privada. I bàsicament és un tema de voluntat política, perquè el talent hi és.
cal que tothom entengui que la ciència bàsica és fonamental. Hi ha molts exemples, hi ha moltes coses que no s'haguessin aconseguit si en els seus inicis no s'haguessin financiat i investigat, malgrat el fet que no tenen una aplicació directa. Ningú sap les aplicacions del futur i és fonamental que s'investiguin al nostre dia a dia perquè mai se sap quan portaran aplicacions tecnològiques fortes. Ha d'haver un canvi de la cultura científica i que la cultura científica arribi als òrgans de govern generals, no sols els polítics, sinó també els econòmics en aquest sentit. S'ha d'entendre que la ciència és una part essencial de la societat i no sol per generar coneixement, sinó que també genera una riquesa. La relació universitats, centres de recerca, hospitals, per exemple, és fonamental. I després la relació entre el que és el sector públic i el sector privat. El capital privat no és un mecenatge, no és un acte de caritat, i van on hi ha moguda, on hi ha talent, on hi ha dinamisme. Allà és on va el capital privat. I això un ha de guanyar l'altre. És com un festeig. Però el que no hem fet, encara, és transformar aquesta recerca en riquesa econòmica. No hem set capaços de, el que en diem, transferir aquest coneixement en termes productius. I aquest és el gran repte. La inversió privada en la recerca és essencial. Jo crec que ha d'anar de la mà tant la inversió que es fa a nivell públic com de la inversió que es fa a nivell privat. I clarament aquesta és una de les nostres assignatures pendents també. Una legislació massa restrictiva et frena. Hi ha oportunitats que potser podríem captar, però que si hem de funcionar amb unes lleis massa restrictives, ens ho dificulta. El que hem de fer és fer-los la vida fàcil. Fer que muntar una empresa aquí sigui més fàcil que muntar-la a Amsterdam o que muntar-la a Copenhague. Perquè aquesta economia basada en el coneixement és una economia en què competeixes globalment. No competeixes contra el de Madrid, competeixes contra el del món. Si tu mires el Regne Unit, el que fundacions privades del Regne Unit donen a la recerca del càncer és molt més que dona tot l'Estat del Regne Unit per recerca del càncer. Aquí estem molt lluny d'això. Per tant, hem de fer aquest canvi, aquest switch mental, aquest canvi mental de posar la recerca al mig de la discussió social de quines són les prioritats. La sensació que he tingut sempre quan he estat a la universitat i de més és que hi ha com una part de discrepància entre fins a quin punt podem acceptar diners del sector privat per fer recerca en el sector públic. I aquesta part potser s'hauria de trencar una mica l'estigma que hi ha i de potser valorar tot el tipus de recerca, valorar més les startups, posar més diners en startups, petites empreses, col·laborar entre la universitat i el sector privat. El sistema de centres que tenim en aquests moments obeeix, i la creació d'aquests centres va obeir a un moment de la ciència, al voltant dels anys 2000. No podem pretendre que la visió que es va tenir l'any 2000 continuï durant 50-100 anys sense una renovació. Això és habitual en tots els sistemes de ciència i de recerca. I el que estem parlant és una autèntica revolució a Catalunya. No és una evolució, és una revolució. I les revolucions necessiten condicionants que són molt més complexes que les evolucions. Això ho ha fet Israel, això ho ha fet Boston, i això ho estan fent altres països. I aquestes receptes són conegudes. O sigui, no cal ni que ens inventem la recepta. El que hem de fer és copiar-la i adaptar-la. Oxford, que és un dels pols de la ciència mundials, se n'adona fa 10 anys que aquesta ciència no genera prou riquesa i decideixen fer una estratègia per crear un hub d'innovació, unes certes inversions per potenciar això. Si hi ha voluntat, hi ha estratègia i hi ha inversió, aquí podem replicar el model d'altres llocs geogràfics sense problemes. I en aquest sentit tens exemples d'altres països, com pot ser, per exemple, els Països Baixos, que des de fa molts anys ja estan fomentant molt la creació de noves empreses que surten de les universitats i que gràcies a això ara són una potència molt forta en fabricació de components. I és que no necessitem tot el component sencer, una empresa que ens ho faci tot, sinó moltes empreses i molts grups que facin diferents parts i que millorin cada una d'aquestes parts. Calen dues coses per tirar endavant. Una, suficients diners, i l'altra, entusiasme, i l'altra, convenciment. Estar segurs, estar convençuts, creure'ns que això pot ser veritat, creure'ns que podem convertir Catalunya en una societat moderna basada en el coneixement. I això fa molts anys que ho estem dient, i anem fent-ho, anem perseguint-ho, però no acabem de fer el clic.
és un experiment col·lectiu, això, una aventura col·lectiva. El que sí que és segur és que Catalunya, si segueix sense presses, però sense pausa, amb el ritme que va començar fa, diguem-ne, 2 dècades, d'aquí 2 dècades més, podria ser una de les regions d'Europa més innovadores, on la ciència aportés més coneixement i més valor també econòmic. Vale, ja he sortit del gimnàs, són les 11 i ara ja torno cap a casa amb aquesta preciositat, una bèstia, i bueno, i aquest pont, que és preciós de nit, almenys aquests últims quilòmetres, doncs ja els agafa amb il·lusió. Jo vaig néixer al Marroc, la Mina és una persona que va néixer al Marroc i va venir aquí amb 5 anys. El meu pare ja hi estava d'abans i quan van venir tots, doncs se'n va des de ben petit, se'n va fotre molta canya amb ell s'ha d'estudiar perquè tal com està construït aquest sistema, si no estudies no arribes al lloc. M'agrada la informàtica. La història és curiosa perquè em ve arrel de voler-me buscar la vida en el moment en què a l'edat de tercer d'ESO, quart d'ESO, que tothom tenia mòbil i tothom tenia xarxes socials i bé, jo no tenia llavors com per comprar-me un dispositiu mòbil. El que vaig fer va ser aprofitar un mòbil d'aquests de botonets Nokia i vaig introduir-li el WhatsApp. I llavors doncs em va agradar molt aquest món, aquesta satisfacció de transformar alguna que en principi no era viable. Vamos. Soc entrenador d'atletisme. Jo mateix faig atletisme, entreno 6 dies a la setmana i faig molts voluntariats, estic a Càritas i altres entitats del món social. També estic treballant en una fundació de Community Manager, que és una fundació que treballa en el barri on visc, que és un barri en risc d'exclusió social. Us vull presentar en Marc, que és un amic, i també és qui coordina tot el tema de rutes, el voluntariat que fem dimarts a la nit, i ell us explicarà millor de què consisteix això. Bàsicament som un grup de joves en el qual ja portem ara mateix uns 4 anys i el que fem és repartir menjar al carrer, però sobretot és una excusa per acabar fent vincle amb les mateixes persones sense sostre i poder conèixer una mica la seva situació i ajudar-los amb les poquetes coses que puguem arribar a fer. L'atletisme és un esport, com tots els esports, per abeir-se, per desprendre energia i després tenir aquest confort que et dona qualsevol esport. Jo soc fondista i els corredors de fons no és només córrer, sinó que hi ha una gran part mental que és aguantar el patiment i aguantar el ritme i tot el que et ve. Llavors, això si ho trasllades a la meva vida personal, doncs més o menys igual. Un ritme de vida molt alt, aguantar-lo i pensar que hi ha una meta al final. Si tu entrenes i tu corres, doncs obtindràs resultats. Si no, el culpable ets tu mateix. Em trobo en el GEC, amb el meu grup d'atletisme. Aquests valors que m'han aportat a l'atletisme em serveixen molt al dia a dia i és el mateix valor que intento inculcar en els meus nens, que són nens que estan començant l'època de l'adolescència, l'ESO, primer d'ESO, i que no és només córrer, no és només entrenar, sinó que hi ha tot un ventall de coses al darrere a treballar i tots uns valors que et proporciona l'atletisme, com l'esforç. La vida és una carrera de fons, hi ha obstacles i, clar, si te rendeixes en el primer obstacle, la meta segueix lluny. La vida sempre, tal com la percebeixo jo, és una llarga distància, la meta està lluny, ves fent. Bon dia, estic anant cap a la feina. Aquesta sortida de sol tan maca. I bé, volia compartir amb vosaltres una petita reflexió que vaig tenir. I és la següent. Crec que és una naturalesa
és part de la naturalesa humana sentir-nos al centre del món i creure que tot el que passa és producte del que fem i creiem que tenim el domini total de la nostra vida, generalment. Però jo crec que és bastant diferent aquesta afirmació perquè creiem molt en la nostra intuïció i molts cops la nostra intuïció ens enganya. Què vull dir amb això? Que molts cops la intuïció ens falla, igual que ens podria haver fallat aquí, i molts cops creiem que tot el que hem fet és base al nostre esforç, als nostres valors i que la clau de l'èxit és això, esforç, valor, sacrifici, etc. Però s'oblida molt el factor de la sort. La sort és molt més comuna i les casualitats també són molt més comunes del que sembla. I amb això vull dir que el fet d'arribar a tenir un èxit, ja sigui món laboral, al món acadèmic o el que sigui, hi ha un factor molt important que és la sort. D'aquí 5-10 anys em veig havent acabat la carrera i bé, o bé dirigint un projecte informàtic, però m'agradaria, almenys en una etapa de la meva vida, ser professor. La meva humil contribució seria ensenyar a traslladar els coneixements, qualsevol tipus de coneixement, de forma creativa. És explotar la creativitat, ja sigui en hardware, software, i que al cap i a la fi, depèn de com ho vegis, és crear, del no res crear alguna cosa, és un art. Crec que la ciència és el motor de la vida, perquè què és el ser humà sense els seus descobriments? En pocs anys veurem com molts d'aquests futurs exploradors científics aporten el seu granet de sorra per canviar cap a millor les nostres vides. Cadascun d'ells en àmbits tan diferents com la biomedicina, la física, les ciències socials i les humanitats o l'enginyeria. Mentre això no passi, sigui a l'estranger o a Catalunya, s'enfrontaran a reptes constants i a proves que hauran d'anar superant. Per què val la pena ser científic? Curiositat. El científic és aquell que ho té i que disfruta tremendament del procés de descobrir una cosa que estava coberta, veure-la i saber que és primera vegada que ho entén. Jo animaria a qualsevol jove que tingui inquietuds, ganes d'explorar i ganes de millorar el món on viu, que es dediqui a la ciència. Per ser un bon científic només cal dues coses, que et flipis i que treballis. Si veus que pots complir les dues, endavant. Què li diríem a una persona jove que es volgués dedicar a ser científic? Que ha de treballar molt, perquè és una feina que sempre has d'intentar demostrar o aportar, més que demostrar, has d'aportar quelcom, has d'aportar noves visions, has d'aportar noves interpretacions, noves maneres d'entendre, i això, evidentment, és complicat, però també és molt atractiu. Ser científic implica que tu estàs investigant i que tu descobreixes coses que ningú més al món i ni mai a la història ha descobert abans. Llavors és com posar un granet de sorra perquè la humanitat segueixi avançant i el cercle del coneixement es vagi enxamplant cada cop més. Els joves són el futur de la ciència, això és obvi. Primer perquè cada vegada estan més formats, cada vegada en saben més, cada vegada tenen més oportunitats, ells aporten noves idees, de fet la ciència avança sobretot perquè la gent qüestiona els dogmes establerts, fa preguntes noves. Això els joves ho fan de forma natural, de qüestionar el que ja ha establert. Els joves són el futur de la ciència arreu del món, però aquí en particular. Encara que es diu que l'atur és igual per tothom, no és el cas.
la gent que té ben formada, amb una formació altament sofisticada, pateix menys l'atur i és més ben remunerada. Per tant, la formació de la gent, en cas en recerca, aquí en tenir bones qualificacions, després formar-se a l'estranger de forma òptima als millors llocs, al final et dona una probabilitat superior. Ells el que han de fer és protestar, han de reclamar. Nosaltres hem de treballar per ells. Cada vegada estic més preocupat i més obsessionat per veure què és el que els deixarem amb ells. Tenen que reclamar que hi hagi aquesta revolució. La revolució de la innovació, la revolució de l'aposta per la societat del coneixement, a qui més beneficiarà serà amb ells. Per tant, sisplau, que no callin, que es queixin, que protestin, que reclamin. El futur, i ho dic molt sincerament, el futur és seu i han de lluitar per ell. És un gran moment per ser científic.